benvinguts a l'espectacle. La Maria diu que ha perdut la veu. Es veu que la Júlia tenia molta gana. Carai, el Nil està molt content. Ara veiem a l'Estrella i la Naiara que formen la V baixa. L'Ariadna i l'Estrella fan la lletra E. I la Brenda i la Maria fan la lletra O. Totes juntes formen la paraula veu.